Bailar pegados és bailar. L'amor perjudica la salut? Cal prendre les dosis petites. L'amor és... Una catàstrofe esplèndida. L'amor és saber que xocaràs contra una paret I accelerar a pesar de tot. córrer cap al desastre. En un somriure esclau. L'amor és... L'única decepció programada. L'amor és L'única desgràcia previsible. que sempre desitgem repetir. Ha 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 ha!